Bona nit. 40 anys després d'una històrica assemblea que es va fer a Terrassa de la Unió General de Treballadors de Catalunya, la primera després del període franquista, la nostra ciutat ha obert avui el 15è Congrés del Sindicat. La trobada serveix, entre d'altres coses, per fer el relleu al capdavant de la UGT catalana amb la marxa de Josep Álvarez com a secretari general per donar pas, previsiblement, a Camil Ros. Ampliem detalls. Serà després del sumari. Antoni Flores, l'actual cap dels Mossos d'Esquadra a la ciutat, serà el nou intendent de la Policia Municipal de Terrassa. Substituirà Joan Antoni Quesada al càrrec des de juny de 2001. Terrassa per refugiat recull 6.000 euros que serviran per ajudar aquestes persones. Els diners s'han recaptat a través d'una guardiola solidària i de la jornada de diumenge a l'Ateneu Candela. Visita institucional a l'escola Llar, més accessible des de principis de curs. S'ha habilitat una nova entrada ubicada a la placeta de Rosa Puig, que disposa d'un ascensor. El líder de l'UGT catalana, Josep Álvarez, ha demanat a la nova direcció d'UGT situar noves fites i desfer camins. El sindicat celebra a Terrassa fins divendres el seu congrés anual. La celebració coincideix amb els 40 anys de la seva primera assemblea després del franquisme a la ciutat. Amb crítiques al greu retrocés dels drets socials, les polítiques d'austeritat, la crisi dels refugiats i els paradisos fiscals i amb reptes com la derogació de les reformes laborals i l'augment de la representativitat a les petites i mitjanes empreses, UGT de Catalunya ha inaugurat a Terrassa el seu 15è congrés anual. Aquest congrés és una mica el tret de sortida el que seran canvis fonamentals en el sindicat, en la seva estructura, en adaptar-nos a un temps on l'eficàcia i la transparència són capdals per representar amb els treballadors i les treballadores del país i recuperar els drets laborals i socials que ens han sostret. La cita haurà de servir per assentar les bases del seu futur com a sindicat i fer-ho amb la particularitat que el seu president durant els últims 26 anys, Josep Maria Álvarez, deixa aquesta responsabilitat per assumir el repte de l'organització a nivell estatal. Crec que és molt positiu que el sindicat tingui un procés de renovació que ens ajudi doncs, a situar noves fites que ens ajudi fins i tot a desfer camins. Ara, no perdeu mai aquest paper d'innovació, aquest paper de referència que hem tingut en els últims anys, perquè crec que és un paper que ens ha fet forts, que ens uneix i que ens ajuda a poder fer continuar marcant la pauta des del punt de vista sindical. La celebració del congrés de la UGT coincideix amb la commemoració dels 40 anys de la primera assemblea del sindicat català, que es va fer després del franquisme i va ser al barri de les Arenes. Aquí tomo forma i força el empuje del sindicat en nuestro país, y aquí esperamos que en estos días también forme un nuevo proyecto de futuro al servicio de las trabajadoras y trabajadores, de las personas en paro i del conjunt de Catalunya, d'Espanya i Europa. El 15è Congrés de UGT de Catalunya compta amb la participació de 383 delegats, un 94% dels convocats, en representació dels 150.000 afiliats del sindicat. Canviem de tema. El comiat d'Antoni Flores com a cap d'àrea de Terrassa dels Mossos d'Esquadra ha eclipsat avui el dia de les esquadres. L'actual cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos substituirà Joan Antoni Quesada, Intendent major de la policia municipal, que s'ha de seguirà ocupant el càrrec però a la policia municipal de Sabadell. A l'abril, els Mossos d'Esquadra celebren el Dia de les Esquadres, la festa de la policia de Catalunya. Aquest any, la jornada serà recordada pels comiats i pels canvis en els comandaments. L'intendent Antoni Flores, actual cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos d'Esquadra, ha fet la seva darrera intervenció amb aquest càrrec en aquest acte. A partir de l'1 de maig serà el nou intendent major de la policia municipal de Terrassa. El futur nou intendent té una trajectòria professional de més de 25 anys, primer com a policia local i després com a mosso d'esquadra, cos on ha tingut diferents responsabilitats i en el que ha treballat a diferents ciutats. Des del 2010 és el cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa que dona servei a Mata de Pere, Ullastrell, Becarisses i Vila de Cavalls. Visiblement emocionat, s'ha acomiadat dels seus companys. Ha estat una sort, ser el cap de Mossos de la teva ciutat i de les poblacions que conformen la nostra àrea bàsica policial. Una experiència inolvidable i, sobretot, haver coincidit i l'haver pogut treballar amb unes persones d'excel·lents, implicades i compromeses. Flores substituirà Joan Antoni Quesada, intendent major de la policia municipal des del 2001. Quesada, que va rebre fa uns anys la creu al mèrit policial, seguirà ocupant aquest càrrec, però a la policia municipal de Sabadell. La voluntat del consistori veí és que no hi hagi cap persona investigada per la justícia amb càrrec de comandament o responsabilitat. L'anterior cap, Josep Miquel Duran, està imputat pel cas Mercurí. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha desitjat a Flores i Quesada bona sort en les noves funcions. Els dos, el meu reconeixement, el meu agraïment, per la bona feina que han fet i la que faran, sens dubte, en les seves noves responsabilitats al servei sempre de les persones. La celebració del Dia de les Esquadres també ha estat un dels últims actes d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges, càrrec que ocupa des de 2010. La celebració coincideix amb els 10 anys de l'arribada d'aquest cos autonòmic a la ciutat, una dècada que s'ha qualificat de més segura, més lliure i de millor convivència. La jornada ha acabat amb l'entrega de felicitacions i distincions a ciutadans i agents que han realitzat actuacions destacades durant el darrer exercici. Durant tota la setmana passada s'ha passejat per diferents espais de la ciutat la Guardiola Solidària de Terrassa per a Refugiats. El plat fort, però, va ser diumenge amb l'organització d'una jornada solidària a l'Ateneu Candela amb concerts i una paella popular per a 200 comensals. Els responsables han fet balanç i, descomptant la despesa, s'han recollit 6.000 euros que s'enviaran a l'ONG Lighthouse Relief, una entitat independent que treballa sobre el terreny, ajudant les persones que arriben en embarcacions a les costes de Lesbos i també a les que es troben en camps de refugiats com el Didomeni. Prop de 500 alumnes de 10 centres de secundària de Terrassa han pogut escoltar aquest matí les experiències personals i professionals de tres joves. Ha estat en una jornada d'emprenedoria organitzada per una entitat formada per joves. En Carles, l'Oriol i l'Enzo són tres joves que han compartit la seva experiència personal o professional al teatre principal davant 460 alumnes de 10 centres de secundària. És la jornada d'emprenedoria que organitza INI, una entitat sense ànim de lucre formada per un grup de joves d'entre 15 i 25 anys. En Carles Ribas té 24 anys. A l'adolescència li va venir la passió per la música i el 2009 va crear amb uns companys el grup Amelí. Malgrat l'èxit, fa un any va decidir deixar la música i ara treballa en el departament de màrqueting d'una empresa. No tingueu por a fer el que voleu fer en cada moment. A vegades la vida et porta a prendre decisions que fan que estiguis aquí i de sobte te'n vagis just a l'altre costat, no? però que si un té clar què vol fer, si un no té por, ostres, crec que tot, tot es pot arribar a aconseguir. Jo he passat de, de viure el meu somni amb quatre dies, girar la volta la, no, la truita. L'Oriol López també té 24 anys. Després de suspendre dos cops batxillerat i veient que estudiar no era el seu fort, va optar amb un amic per crear una cadena de restaurants mexicà finançada a través del micromecenatge. L'Enzo va néixer nena, però sempre s'ha sentit nen. Quan s'ha fet gran, s'ha anat hormonant i operant i avui gairebé ha acabat el procés de transformació de canvi de sexe. Després de les tres experiències, el públic de les deu escoles assistents han pogut fer-los preguntes i reflexions. En aquest acte, l'objectiu d'INI és difondre l'esperit emprenedor a nivell personal, acadèmic i professional entre els joves. Des de l'octubre han fet actes a deu poblacions, entre elles Sant Cugat. Terrassa en Comú presentarà a la Junta de Portaveus un acord per demanar fer una declaració institucional de repulsa a les declaracions fetes per l'escriptor i membre de la Real Acadèmia Espanyola, Fèlix de Azúa, contra l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. L'acord també contempla demanar per escrit a la RAE l'expulsió de Fèlix de Azúa com a membre de la institució perquè no pot transmetre valors predemocràtics, classistes i masclistes l'acadèmic de la llengua va dir textualment que Ada Colau hauria d'estar servint de peixatera en comptes d'un lloc de responsabilitat, perquè no té ni idea de com es porta una ciutat ni li importa. Terrassa en Comú recorda que la nostra ciutat va ser declarada ciutat feminista al darrer ple municipal, per la qual cosa s'ha d'aplicar amb la seva màxima expressió i ser coherents arran dels que pretenen denigrar les dones que ocupen càrrecs electes. El que va ser alcalde d'Ullestrell durant 12 anys, Jaume Rodó, ha mort aquest dimecres després d'una llarga malaltia a l'edat de 66 anys. Va ser l'alcalde del municipi des de 1999 fins 2011, amb la interrupció de juny a desembre de 2007. Prèviament, també havia estat regidor de l'Ajuntament d'Ullestrell des de l'any 1983, càrrec al que va renunciar el juliol de 2012 ja en la seva última etapa al consistori. Militant de Convergència Democràtica, la formació política ha emès un comunicat en el qual expressa el seu condol a la família i als amics. Convergència d'Ullestrell lamenta la pèrdua d'en Jaume Rodó i Soler i destaca el seu activisme social, cultural i polític al servei del poble al llarg de tota la seva vida. La cerimònia de l'enterrament es farà aquest dijous a les 11 del matí a la parròquia Santa Maria d'Ullestrell. De fet, el municipi ha decretat tres dies de dol per la mort del que va ser alcalde del poble. Marxem ara fins a l'escola de la Llar. El centre està vivint unes reformes per poder ser més accessible. Els treballs de millora es concentren en l'habilitació de la nova entrada ubicada ara a la placeta de Rosa Puig en substitució de l'antic accés pel carrer de Sant Isidre. Aquest dimarts, les autoritats municipals han pogut valorar in situ el funcionament dels nous equipaments de l'Escola Municipal La Llar, els quals van entrar en funcionament a principis d'aquest curs. Els treballs de millora en l'accessibilitat d'aquest centre d'adults es concentren en l'habilitació de la nova entrada, ubicada a la placeta de Rosa Puig en substitució de l'antic accés pel carrer de Sant Isidre. L'entrada de l'escola disposa ara d'un ascensor que dona accés a totes les plantes, equipat amb un panell exterior que servirà per il·luminar la plaça en horari nocturn tot plegat en caixa amb, un model de ciutat, que és que, que volem que Terrassa sigui una ciutat de tothom, per tothom, una ciutat que, com hem dit, en els plans i en els diferents projectes estratègics ha de ser accessible i, per tant, aquí tenim un exemple clar d'aquesta voluntat, que a més a més és una voluntat compartida amb totes les entitats que, que lluiten per aquesta accessibilitat, com és prou barreres, i una vegada més doncs, els hem de dir que aquesta lluita de les entitats és la lluita de, de tota una ciutat i aquí tenim doncs, una, una bona mostra d'això. Ara pot venir tothom que vulgui a l'escola. De fet, havia és una escola que l'edifici era de l'any 1929, no estava adaptat i i sempre havíem trobat doncs, queixes d'algú de que volia venir a l'escola i no podia venir, per tant, primerament, que ara pot venir tothom que vulgui. Però a part de tot, doncs, aquestes obres ens han permès racionalitzar espais, guanyar llum, eh, és a dir, que tot plegat l'escola doncs, ha, ha, millorat molt. Una notable proporció dels més de 800 alumnes de l'escola a la llar són persones grans o amb mobilitat reduïda. En aquest sentit, l'associació Prou Barreres ha expressat la seva satisfacció pels resultats de les reformes i jo crec que és un avanç per a l'edifici, és un avanç i és aquesta, i la, també la part de lo que és la, aquesta plaça, no? l'entrada és diferent, és una, una, una entrada que li ha donat més, més, caliu, penso que és una cosa important i és una cosa bona per a la ciutat, és una imatge de ciutat i, i l'escola li dona una categoria accessible i per a tothom. També s'ha condicionat la zona de recepció del centre i la planta baixa compta ara amb uns lavabos habilitats. El cost total d'aquesta primera fase, realitzada entre el juny i el setembre de l'any passat, ha superat els 200.000 euros. Està previst que abans que acabi l'any s'inici una segona intervenció focalitzada en l'adequació de la placeta que dona accés a l'escola. Els alumnes de Quart d'ESO es poden apropar a la Casa Bauman aquests dies per resoldre dubtes sobre la seva formació futura. Fins al 22 d'abril, l'equipament de l'Avinguda Jacuar acull la quinzena mostra d'ensenyament. La mostra es complementa amb dos tallers sobre tècniques d'estudi i emprenedoria amb valors els propers 19 i 28 d'abril. La Casa Baumen acull fins al 22 d'abril la 15a edició de la mostra d'ensenyament organitzada pel Servei Municipal de Joventut i Llibre Infantil. Des de la seva primera edició el 2002, més de 10.000 persones han fet ús d'aquest recurs. Adreçada principalment a l'alumnat de quart d'ESO, però també a grups, associacions o entitats, la mostra d'ensenyament vol facilitar la transició acadèmica posant a l'abast de la ciutadania informació sobre les diferents opcions que té per completar la seva formació. A més, proporciona assessorament personalitzat tenint en compte les seves inquietuds i motivacions. Les jornades estan pensades per acollir visites concertades, però també s'hi pot accedir de forma lliure les tardes de dimarts i dijous, quan un equip d'orientadors s'encarreguen de resoldre qualsevol dubte. La informació que s'ofereix és principalment reclada i també es pot tenir accés el material editat per les diferents universitats i escoles de formació professional, així com material específic elaborat per la pròpia Bauman Oficina Jove. A més, la mostra d'ensenyament inclou dos tallers sobre tècniques d'estudi i emprenedoria en valors els propers 19 i 28 d'abril. El Cinema Catalunya torna a organitzar un any més el cicle El Cinema i la Mort, sota l'organització de Funerari de Terrassa. Aquest cicle de cinema es va iniciar l'any 2003. Pretén ajudar a normalitzar l'acceptació i el tractament de la mort i apropar-nos a aquest tema, encara considerat culturalment un tema prohibit, un tema tabú. Les entrades són gratuïtes i cal recollir-les al mateix cinema a partir del dimecres anterior a la projecció. Precisament aquest dimarts s'ha fet la segona projecció del cicle d'enguany, el públic assistent ha pogut presenciar en doble sessió la pel·lícula espanyola Carmina i Amén, dirigida per Paco León. La propera setmana es projectarà Nuestro último verano en Escòcia i el dia 19 d'abril es tancarà el cicle amb el film La fiesta de despedida. des d'un més barat volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un més barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Obrim els esports amb un apunt de waterpolo perquè la selecció espanyola masculina amb la Ricard Alarcón i el també porter del natació Terrassa Iñaki Aguilar està ja classificada per als quarts de final de l'olímpic de Trieste a Itàlia. El combinat espanyol ha guanyat els dos últims partits que ha disputat de la fase de grups d'aquesta competició contra Itàlia per 9 a 8 i Sud-àfrica per 15 a 1. Parlem ara de bàsquet. Bàsquet masculí amb derrotes dels representants agrencs. Derrotes del Sant Pere, de l'Esfèric i del Club Natació Terrassa en una jornada negativa per oblidar. Els de Jordi Associats van caure amb el Bisbal Bàsquet i són últims a Copa. Penúltim és el conjunt de Xavi Camacho en perdre amb el Samà. Finalment, l'Esfèric no va poder amb el Club Natació Sabadell. Jornada negativa pel bàsquet local quan ja s'està encarant el tram final de la competició. A la primera catalana queden 5 jornades per acabar la fase regular i el Sant Pere Solmaní es complica la permanència després de perdre dissabte al Casal. El Samà Vilanova, un dels equips més potents del grup, es va imposar per 51 a 64 i provoca que els agarencs es mantinguin una setmana més penúltims, ocupant plaça de descens directe. El conjunt de Xavi Camacho no va fer un bon partit, sobretot en l'aspecte ofensiu, ja que sempre va tenir molts problemes per atacar la defensa visitant. Els del Garraf, en canvi, es van mostrar com un equip més complet en totes les línies i resolutiu al contracop. El descans al Sant Pere ja perdia per 10 punts, 27 a 37, un desavantatge que no va deixar de créixer a la represa. El grup tercer de primera, l'Esfèric, també va perdre el seu pavelló, tot i que la seva situació és molt més tranquil·la a la classificació i té la salvació a tocar. La podria aconseguir la propera jornada. Els de José Valverde van caure per 87 a 96 contra el segon, el Club Natació Sabadell, en el derbi comarcal de la jornada. Els dos equips van oferir una exhibició des del punt de vista ofensiu, amb un espectacular Jordi Vilavella. El base Garenc va anotar 38 punts contra el seu exequip, però no va ser suficient per tombar un Club Natació Sabadí, amb un gran potencial anotador tant en el seu joc exterior com interior. L'esfèric, tot i la derrota, ocupa la novena posició. A la Copa Catalunya, derrota també del Club Natació Terrassa la pista del Bisbal Bàsquet per 70-66, que complica una mica més les opcions de salvació del conjunt de Jordi Sociats. I en categoria femenina, cara i creu per als equips agarencs. La joventut esportiva Terrassa, la JET, segueix intractable a la fase d'ascens a la Copa a Catalunya i té molt a prop la classificació per al play-off després de derrotar el barça Sant Feliuenc per 67 a 56. A la primera catalana, en canvi, el club Natació Terrassa va perdre davant un rival directe en la lluita per l'ascens a Copa. El conjunt de Vicente Gómez va caure per un ajustat 52 a 55 amb el Sagrada Família Claró, al pavelló del Bonaire. Les agarenques van anar de més a menys en aquest partit, portant el ritme i el control del mateix al llarg dels dos primers quarts, un aspecte que les va permetre marxar amb set punts d'avantatge al descans. A la represa, però, les barcelonines van fer un salt endavant en la seva faceta defensiva, incomodant un club natació Terrassa que va veure com el triomf s'escapava en els últims deu minuts. El conjunt de Gómez es manté segon, posició que li permetria disputar la fase d'ascens a falta de sis jornades per acabar la competició. I ara un altre esport que també eh... Es juga amb una cistella, però no és el bàsquet. Estem parlant del Corval. La Lliga Nacional de Corval, l'assessoria Vallparadís, va donar un cop sobre la taula en derrotar el líder, el KC Barcelona, a la 18a jornada. La victòria va ser per un ajustat 29 a 26. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va recuperar la millor versió del seu joc davant d'un rival que s'havia mostrat molt sòlid al llarg de tota la competició. El quadre grenc va exhibir en tot moment una gran regularitat en atac, tot i que els barcelonins també van deixar palès el seu encert ofensiu, arribant-se al descans amb 15 a 13. L'equilibri es va mantenir a la represa. Tot i que el Barcelona es va arribar a col·locar per davant en el marcador, el Vallparadís va reaccionar molt bé i un parcial de 5 a 0 va encarrilar el triomf terrasseny. Alexis Escardíbul, amb 6 punts, va ser el màxim encistellador dels locals. Aquest proper cap de setmana s'atura la Lliga, ja que arriba el torn de la Copa Catalana. Més coses d'esports. Laia i Aleix Bou es van proclamar campions de Catalunya de patinatge artístic en la modalitat de figures obligatòries competició que va plegar totes les categories i que va tenir lloc el passat cap de setmana a Mollet del Vallès. La patinadora del Natació Terrassa es va alçar amb el títol en categoria juvenil després d'encapçalar la classificació amb un total de 268,80 punts. La Garenca va superar en el podi Anna Ruiz, del Cerdanyola, i Paula Martí, del Palafrugell, que van acabar en segona i tercera posició respectivament. Al seu torn, el seu germà petit, Aleix, va acabar primer en la categoria infantil masculí, en sumar 231,80 punts per davant de Miquel Casas, del Club 710. Els germans Bou, així com altres dos patinadors més del natació, Maria Muriel i Marina Peñafiel, han assolit les puntuacions mínimes requerides per participar en el Campionat d'Espanya que tindrà lloc a Cerdanyola els dies 22 i 23 d'abril. El nombre d'activitats esportives en espais naturals creix any rere any. El 2015, la xarxa de parcs naturals en va autoritzar un total de 450, més de 100.000 participants. És per això que la Diputació de Barcelona i la Federació i d'entitats Excursionistes de Catalunya ha editat un llibre de bones pràctiques per protegir el territori. Entre les recomanacions incloses hi ha la limitació del nombre d'activitats i participants tenint en compte l'època de l'any, les espècies de flora i fauna. També es recomana no fer difusió del recorregut abans de tenir les autoritzacions corresponents i col·locar la senyalització només 24 hores abans de la prova per treure-la el mateix dia de la competició. Així mateix, insta a reduir al màxim el nombre de residus. No és un, no és un document que a vegades... Del 8 al 10 d'abril se celebra el Festival Didó, el qual busca consolidar-se apropant les titelles i la música al gran públic. És la segona edició, la qual arriba amb l'acte inaugural divendres a la mateixa plaça Didó. Una vintena d'espectacles conformen la proposta, a més de tallers i l'exposició sobre Ezequiel Vigués. La segona edició del Festival de Titelles d'Idó arriba aquest cap de setmana. Els organitzadors consideren un èxit l'experiència de l'any passat i aquest cop l'objectiu és la consolidació. Un cop més, els protagonistes seran els titelles i la música en directe, dos elements indispensables per a la contractació de les companyies. Ens en vam adonar, ja dic per sorpresa pròpia, que no n'hi havia cap que parlava del binomi música i titelles. Menys encara que donés la importància que nosaltres, òbviament, donem a la música. I la música en directe, és a dir, la condició, i penseu que ens està costant moltíssim, la condició que posem per venir a aquest festival és que la música sigui en viu. No és un festival de titelles més, sinó que la combinació de música en viu i titelles el fa únic en el seu gènere a tot l'estat espanyol. En total hi haurà una vintena d'espectacles. Alguns seran a l'aire lliure, a la plaça del Vapor Gran, d'altres al CEM, al Centre d'Estudis Musicals. L'acte inaugural es farà divendres a la plaça d'Idó en homenatge a un dels titallaires catalans més importants a principis del segle XX, Ezequiel Vigués, conegut com a Didó. Tot seguit hi haurà el primer espectacle al teatre principal. La cluenda serà diumenge a l'Auditori Municipal amb Animalada, una producció del mateix CEM és que el festival va donant més pes en aquesta implicació social i educativa, no només amb la implicació dels alumnes del SEM, sinó també amb alumnes del Batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Vila de Cavalls. Les novetats de la segona edició del Festival Didó són uns tallers de construcció de titelles i un espai gastronòmic. L'exposició sobre Ezequiel Vigués es manté amb material ampliat i aquest cop amb dues visites guiades. El programa complet el podeu consultar a internet, a la seva pàgina web. I us parlem ara de llibres, d'un llibre en concret. L'Ateneu terrassenc acollia aquest dimarts a la tarda la presentació del llibre La nena de la casa de la Bauma, de Marienca Bellostes. L'acte ha comptat amb la presència de Sílvia Alcàntara, Pep Cortés i l'autora de la novel·la, que va obtenir el Premi Fiter i Rossell de novel·la 2015. L'obra gira al voltant de la Sally, una nena òrfana de mare que viu en una bauma amb el seu pare i els seus dos germans. Dues feixes més avall s'aixeca la torre dels Villallonga, industrials terrassencs adinerats que estigueixen en aquell nucli petit i pràcticament verge anomenat la Riereta, a pocs quilòmetres del poble de Rallinàs. Allà coneix el Tito, fill d'una família burgesa amics dels Vilallonga. L'escriptora terrassenca, Marienca Ballostes, autora del llibre La nena de la casa de la Bauma, també va ser finalista l'any 2013 al quart concurs de narracions curtes del Premi Josep Soler i Palet, amb l'AVI, i en l'edició de 2014 amb el conte dècimes de segon. Pep Cruz es posa a la pell d'un top model aquest a proper diumenge al Teatre Alegria dins la programació del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Noel Oliver i Jordi Coromina l'acompanyen en aquesta comèdia de Sergi Pompermanyer, que dirigeix el mateix Pep Cruz, una sàtira a la superficialitat i l'obsessió pel físic de la nostra societat. A partir de l'humor, l'obra analitza i reflexiona sobre les barbaritats que podrem arribar, que podem arribar a fer-nos a nosaltres mateixos i als nostres cossos només per millorar la nostra aparença física. Top Model es podrà veure diumenge 10 d'abril a les 6 de la tarda al Teatre Alegria. <tots> <tots> top model o top model, com vulguin. Eh, això depèn de la seva elecció. Amb aquesta notícia tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet. Bona nit.